Benvinguts a aquest nou vídeo de Devir TV. Avui ens trobem a Granollers dins de la 65a Fira de l'Ascensió, una fira que engloba diversos sectors, des de ramat, agricultura, gastronomia, motor i també des de fa 9 anys jocs. Tenim dins de la pròpia fira, la fira Jugar per Jugar, on cada any, des de fa 4 anys, s'està celebrant el Campionat de Catalunya de Catan, que ha tingut un èxit aclaparador en quant a participació, ja que hi havia 60 places i s'han omplert totes. D'aquestes 60, només una passarà a la final europea que es celebrarà a Viena al novembre, al Campionat Europeu de Catan. Qui serà el guanyador? Tindrem una final aferrissada? En canviarien aquestes cabres per 3 cartes a roca? Totes aquestes preguntes i moltes més les resoldrem avui en aquest quart Campionat de Catalunya de Catan. Catan és un joc en el que és una miqueta per tots els públics des del meu punt de vista, perquè té una part d'estratègia per la gent que sap jugar a estratègia, té una part d'atzar perquè les partides siguin diferents i aquells que no el dominin molt puguin remuntar de forma ràpida, i després també hi ha un terç que jo dic que és per la gent que sap negociar molt bé. Vull dir que per mi és un joc que abarca a molt tipus de públic. Com ha anat la partida? Bueno, per mi fatal, la veritat és que 3 punts. O sigui, jo crec que era més difícil quedar-se a 3 punts que guanyar. Jo venia a acompanyar a 3 persones més. Els faltava un, m'ho han demanat i m'he assegut i ja està. I a més me sembla que has guanyat, no? He guanyat, he acabat la primera. I què tal? Això és la sort del principiant. Algú et dona pedra? No. No vols pedra? Et dono un maó. A veure, una miqueta més. No tindràs més, un maó. Si no hi ha res més, res. Crec que allà fora tens 3 cabres que igual te les canvia per pedra, Hem canviat la pedra per 3 cabres? No sé, porten cornamenta o no porten? Porten cornamenta? No, no porten Llavors cornamenta. me les quedo. Sí? Vinga. Vinga, per tu. Fa molt que jugues a Catan? Uns 5 o 6 anys. Fa ja uns quants tornejos, doncs. No gaires, no, 3 o 4. I com ha anat la partida d'avui? Bueno, he guanyat, o sigui que bé. Ha sigut una mica disputada al final. Qualsevol podia guanyar, és el bo que té aquest joc. O sigui, encara que vagis tu al davant, ràpidament poden acabar agafant, o sigui que... De fet, he estat 3 rondes a un punt i creia que em guanyarien ells. Però al final, bueno, els daus han decidit, com sempre, amb aquests jocs. Molt bé, què tal ha anat aquestes primeres fases del campionat? Molt dures, sí, ha estat difícil, però bueno, aquí estem. Ara jugar a la semifinal i a veure si hi ha sort a la final també. I tu ho veies clar des del començament? No, home, jo he perdut la primera partida i després les 2 rondes següents he pogut remuntar, però no ho veia gens clar. Molt bé, i què espereu d'aquesta semifinal i final? Bueno, el que es pot esperar del Catan, no? Que et surtin els teus números i puguis fer els 10 punts. És l'únic que podem esperar, no? Moltes gràcies. Com ha anat aquesta partida de final? Difícil, ha estat difícil, però he tingut sort. El meu número de talismà ha sigut l'11. Ha sortit moltes vegades i m'ha anat molt bé. I que te'n vas cap a Viena, no? Sí, a veure quina data és i cap allà. Bueno, ara et pots convidar al Viena d'aquí a baix, també ja per anar ambientant-te. Perfecte, cap problema. Molt bé. Fins al proper vídeo.